El circuit ha sigut per mi espectacular, la veritat. Totes les curses que ha fet ha sigut una meravella. Ha conegut mogolló pobles que no coneixia. Des del primer dia fins a l'últim ha sigut... li posaria un 10, la veritat. Porque la verdad es que son circuitos muy bonitos y son bastante cortitas y divertidas, entonces animaría a todos, sí. A ver, es el segundo año que hago, la verdad. He repetido este circuito porque me gusta mucho. El circuit Camp de Túria Caixa Popular ha sigut tot un èxit. Molta participació, molta col·laboració i un èxit per a la Mancomunitat Camp de Túria. Llíria està molt contenta d'acollir la gala final del circuit de curses populars del Camp de Túria. Aquests actes fan esport, fan comarca i nosaltres sempre estarem al costat de tots els ciutadans que volen hàbits de vida saludables. El circuit Camp de Túria Caixa Popular ha sigut un èxit i Caixa Popular està encantada d'estar al costat d'aquestes iniciatives que fomenten tant la cohesió social com l'esport en la ciutadania. A tu, que vius a la nostra comarca, que vens de pas. A tu volem dir-te que els comerços i professionals del Camp de Túria estem ací sempre que ho necessites.